Hola, bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de presentar-vos al Jordi Boronat amb una conferència que ens parlarà d'efectes macroscòpics degut a principis microscòpics. Bàsicament, ho basarà en el seu, diguéssim, Monte Carlo quàntic. Aleshores, doncs, el títol de la conferència el podeu veure directament a la pantalla, per tant, no us el repetiré. El Jordi Boronat té un currículum molt extens i ha rebut diversos premis. Té més de 170 articles publicats en revistes internacionals i, a més, ha sigut Fellow of the American Physical Society el 2014 i, a més, ha rebut la medalla Feinberg del reconeixement de les seves contribucions al progrés de la mecànica quàntica de molts cossos. Li dono la paraula. Endavant. He de parlar amb el micro, potser. Bé, bona tarda a tothom. Això de parlar amb micro sempre és una mica més complicat. Com us ha dit la Maria Àngel, soc en Jordi Boronat, soc professor a la Universitat Politècnica de Catalunya, al Departament de Física, i dirigeixo un grup que s'anomena Barcelona Quantum Monte Carlo, que es dedica a l'estudi de propietats quàntiques de sistemes de molts cossos, utilitzant eines de tipus estocàstic, és a dir, càlcul intensiu, utilitzant ordinadors d'alta potència que permeten accedir a informació quàntica de relleu en sistemes que són molt complicats perquè són sistemes de molts cossos. Ja sabeu que la mecànica quàntica no és fàcil de solucionar, fins i tot amb dos cossos ja és difícil, però aquesta aproximació microscòpica permet solucionar problemes que aparentment són insolubles i avui en dia hi ha tota una tecnologia per fer-ho. I el que us vull explicar una mica és quina és la visió que en tenim des del punt de vista microscòpic d'aquests fenòmens coherents quan tenim un sistema col·lectiu. Perquè tot sovint se'n parla, però de vegades una visió a petita escala ajuda a entendre'ls. A veure si això funciona. La xerrada s'organitzarà, perdoneu, les transparències són en anglès perquè són una mica reciclades d'altres. Primer us parlaré d'una... No sé si això funciona. No deu... El punter va? En teoria sí. No va, potser no, el punter. Us parlaré primer d'una introducció, després us explicaré una mica els fets experimentals que penso que són encara, després de tants anys, molt sorprenents. Us parlaré de les aproximacions microscòpiques que fem aquí a l'altre costat, a la Diagonal, estem dedicats a això. Us parlaré de superfluïdesa i de condensació de Bose-Einstein, sobretot, i alguns resultats obtinguts pel nostre grup i alguna conclusió. Aquí us ensenyo una portada que és famosa, de l'any 95, on es va escollir com a molècula de l'any, és a dir, Science cada any escull el que s'anomena una molècula. Aleshores, l'any 95, que va ser l'any en què es va trobar el primer estat condensat de Bose-Einstein d'un gas, van fer aquesta portada, que penso que ja va una mica en la línia que entengueu la coherència. Fixeu-vos que us mostra aquí aquest estat condensat i us mostra com si fossin tots els soldats, tots iguals i marxant al mateix pas. És com un exèrcit perfecte. I aquests que se'n van per aquí són aquests que no... que estan una mica massa calents i se n'han anat. I el que ha quedat aquí és un estat coherent on tots van alhora. És com si anessin tots al mateix pas. Un exèrcit segurament germànic avançant de manera perfecta. Com us deia, la coherència quàntica apareix quan tenim una col·lecció de partícules que interaccionen i en unes condicions, per exemple, de densitat i temperatura, on els efectes quàntics dominen.
La coherència està en la base de la mecànica quàntica, si recordeu, simplement pel fet del principi de superposició, que un estat pot ser la superposició de molts estats diferents. I aleshores, per aquest sol fet, apareixen fenòmens coherents que són inexplicables des d'un punt de vista, des d'un punt de vista clàssic. Jo em concentraré en fenòmens de tipus més macroscòpics, com la superfluidesa, la condensació de Bose-Einstein, i no entraré tant en els conceptes de l'entanglement, és l'entrellaçament, que moltes partícules que actuen de manera coherent. I com això passa en un règim on la mecànica clàssica ja no funciona. És a dir, que en mecànica clàssica tots aquests fenòmens són inexplicables completament. Aleshores, em dedicaré a explicar la relació que hi ha entre aquests comportaments exòtics, dels que parlarem una mica dels experiments, i la teoria microscòpica, que és la que nosaltres fem servir. Bé, en primer lloc, us parlo una mica del sistema quàntic per excel·lència, fins fa molt poc, que és l'heli líquid, i que és l'únic, diguem, o pràcticament l'únic líquid quàntic estable. És a dir, que jo puc tenir aquí un got i és estable perquè no necessito una trampa per tenir-lo, ni res de res, és un estat natural. Aleshores, quan agafo aquest heli-4 o heli-3, o qualsevol dels dos isòtops, i baixo molt la temperatura, resulta que el sistema és completament quàntic. La primera que és la física clàssica. Però, a més, com veurem, si encara el refredo més, comença a fer coses molt estranyes, i ara ho comentarem una miqueta. Tot això és veritat especialment pels àtoms que són lleugers, és a dir, no només interessa que la temperatura sigui petita, sinó que la massa també sigui petita. Perquè, si recordeu, el principi d'incertesa està relacionat també el moviment del punt zero té a veure amb la massa. Per tant, si un objecte és molt massiu, doncs aquesta energia cinètica de punt zero és molt petita i, per tant, aquests efectes hi són, però són indetectables. Però amb àtoms com l'hidrogen o l'heli, que tenen una massa tan petita i una interacció molt feble, fa que aquests sistemes presentin comportaments molt estranys. Aleshores, tenim diversos. L'hidrogen polaritzat, que és un gas quàntic, l'heli líquid, l'hidrogen, en aquest cas és un sòlid, tots aquests mantenen un comportament quàntum macroscòpic, inclús acostant-nos al límit de temperatura zero. Ja sabeu que a temperatura zero no ens hi podem anar experimentalment, ens hi podem acostar tant com vulguem. Aquí a Castelldefels estem a nanokelvins, podem tenir sistemes que estan a 10 a la menys 9 kelvins, és a dir, pràcticament estem al zero, no estem al zero, però molt a prop, és la temperatura més baixa probablement d'Espanya, està aquí a Castelldefels, però està confinada en un petit tros de una petita secció d'un laboratori. Però a nivell teòric, moltes vegades pensem que podem estar al límit de temperatura zero perquè la diferència tèrmica és molt petita. Primer ens fixarem una mica amb el paradigma d'aquest líquid quàntic, que a més té l'avantatge que ofereix dos isòtops. Un és l'heli-4 i l'altre és l'heli-3. Els dos són isòtops estables. I puc tenir un got que sigui heli-4, que sigui un sistema bosònic, per tant, i puc tenir un gotet aquí d'heli-3, que és un fermió, també a temperatura molt petita. D'heli-3 en puc tenir menys que l'heli-4, perquè l'heli-3 és caríssim. I per tant, l'heli-3 avui en dia és un material logístic gairebé, i el preu és milionari. Aleshores, la gent que té heli-3 té com un tresor i el conserva i el va reciclant contínuament, perquè ara actualment no se'n produeix, o se'n produeix molt poc. Bé, aquí teniu l'equació d'estat de l'heli-4, que fixeu-vos que és bastant ric i una mica diferent al que una s'esperaria en un sistema clàssic. Aquí tinc un líquid normal, aquí tinc un gas, això no és res estrany, però la primera sorpresa és veure que efectivament a temperatura zero el que tinc és un líquid. I no només un líquid, sinó una fase diferent d'un líquid, que és el que s'anomena superfluid. I només si pressiono el sistema el puc transformar en un cristall. I aquest cristall tampoc no és un cristall convencional, també us en parlaré, és un cristall una mica estrany. Perquè nosaltres pensem en un cristall com un sistema on, si és molt fred, tots els àtoms estan pràcticament congelats, no? És a dir, que no es mouen. En canvi, en aquests cristalls d'heli, els àtoms es mouen i es mouen força i fins i tot poden bescanviar les posicions. En el propi concepte de cristall, quan un va
a temperatures molt baixes canvia. Bé, una mica d'història. Aquestes propietats superfluides, en el cas de l'heli 4, es presenten quan la temperatura arribes a una temperatura que s'anomena la transició lambda. Després veureu per què se li diu lambda, que és exactament 217 kelvins, això es coneix des de molt antic. Aquí teniu experiments dels anys 30 i 40, la història de tota la superfluidesa és bastant fascinant, tota aquesta gent que va intervenir són gent de primer nivell, aquí veieu Kapitza, Kissom, Missener, tots estan a la base de lo que és la termometria de baixa temperatura. I aquí teniu un dels fenòmens típics d'un superfluid. És a dir, si agafo heli i poso aquest gotet aquí dintre, d'acord, que està buit i m'espero prou, resulta que l'heli puja per la paret i entra a dintre del gotet fins que arriba al nivell del líquid exterior. D'acord? Això és una cosa totalment inesperada, no? És a dir, un líquid clàssic mai pot pujar una paret i penetrar aquí dintre. Jo poso el gotet, m'espero una mica i el gotet s'omple al mateix nivell del medi exterior. No només això, sinó que ara si estiro aquest gotet fora, el que passa és que l'heli que tinc aquí comença a pujar per les parets i torna a caure de manera que el got s'abuida. Aquests experiments, clar, el que em diuen és que el sistema no té viscositat. O sigui, la fricció entre els àtoms és zero. I això doncs, és una manifestació de que el que tinc és un superfluid. Un fluid que va sense viscositat. Un altre experiment molt famós és l'experiment de l'Andronikashvili, que el que fa és... va proposar fer una rotar, com veieu aquí, un sistema mecànic format per uns discs aquí dintre. Llavors aquest sistema es posava dintre del líquid, es feia girar i aleshores es podia saber si el gir d'aquests discs oferia resistència o no degut a la interacció amb el líquid. Aleshores, el que, com veureu, en particular el període de les oscil·lacions, depenia de si en el moure aquests discos s'arrossegava líquid o no. Des d'un punt de vista clàssic, sempre hi ha un drag, és a dir, quan jo mosco aquest disc, sempre hi ha una certa part del líquid que segueix els discs i, per tant, hi ha una certa dependència del moment d'inèrcia respecte al líquid que tenim. Però, com veurem, quan baixem la temperatura, això es desacopla i aquest sistema gira lliurement sense cap tipus de drag. És a dir, que és com si aquests discos estiguessin en un sistema buit. Bé, aquest principi tan senzill de l'Andronikashvili es continua fent servir en els laboratoris de termometria de l'heli per estudiar efectes superfluids. És el que s'anomena el pèndol de torsió. La idea és molt senzilla, jo faig girar un sistema que és un pèndol que ofereix una certa resistència a la rotació i depenent de si el sistema que gira és superfluid o no, el sistema segueix la rotació o no, es desacopla de la rotació o no. I aquest sistema continua fent-se servir en aquests casos i ha permès mesures molt acurades d'això. Aquí veieu els resultats que el propi Andronikashvili va obtenir a l'any Catapum, això és molt antic, en el que el que printava era, diguem-ne, definia la densitat superfluida com 1 menys el moment d'inèrcia dividit pel moment d'inèrcia clàssic. Aquesta és la fracció que s'anomenava de superfluid. Si el sistema és clàssic, el moment d'inèrcia és igual a aquest d'aquí i aleshores això em dona 0. És a dir, que el sistema no té superfluidesa. I en el model dels dos superfluids de Tissa, el que es diu és que la densitat és la suma d'una part normal que no, que diguem que és un líquid clàssic, més una part superfluida que no és viscosa. Aleshores, en aquests experiments es veu que aquesta és la part normal del sistema. La part normal del sistema a temperatura baixa és molt petita i a mesura que puja la temperatura, la part normal augmenta fins a ser el 100% a la temperatura de transició lambda. És a dir, quan arribem a la temperatura aquesta de transició lambda, el sistema ja és absolutament normal. La superfluidesa ha desaparegut. Però si me'n vaig per sota d'un Kelvin, com veieu, pràcticament tot és superfluid. És a dir, que el líquid flueix sense viscositat. Comentar-vos també que aquest fenomen de la superfluidesa és molt similar a la superconductivitat.
La superconductivitat és una mica el mateix, és un flux també sense fricció, però en aquest cas de càrrega. No és que sigui el mateix, però podeu entendre què passa. En aquest cas el líquid, l'heli, és neutre, però si aquí el sistema fos carregat, el que voldria dir és que tinc un flux de càrrega sense pèrdues, per tant, sense resistència, i això és com si fos un superconductor. Bé, què hi ha darrere d'aquest fenomen de la superfluidesa? Bé, una de les primeres explicacions la va donar London. London està en els principis de la mecànica quàntica, l'any 38, va suggerir que aquesta transició que s'observava en l'heli podia estar relacionada amb una transició que ja es coneixia en el cas del gas de Bose, el gas de bosons, sense interacció, ja es coneixia en aquella època i se sabia que tenia una transició en un punt concret, a una certa temperatura. Aleshores, ell va agafar la massa de l'heli, va utilitzar aquesta temperatura i va predir que la temperatura de transició estava a 3 kelvins. Que no està lluny del valor experimental. Aquí veieu, l'heli 4, la transició, aquí us veieu per què se li diu transició lambda, és perquè aquest és el calor específic, això és una transició de segon ordre, el calor específic té una singularitat quan arribes a T lambda, i aquesta forma recorda la lletra lambda, aquest és el motiu simple de per què es diu transició lambda. En el cas del gas de Bose, veieu que és força diferent, però bueno, no s'equivocava de molt, això eren 3, això eren 2, però això bueno, no va tenir gaire èxit. És a dir, aquesta interpretació no va acabar de quajar perquè, com veieu, és bastant diferent un de l'altre. Bé, avui en dia sabem dels experiments de l'heli que resulta que l'heli és un sistema molt interactiu. La interacció entre els àtoms és bastant forta. Llavors, encara que anem a temperatures molt baixes, tinc una condensació de Bose-Einstein, però és petita. És molt petita, o sigui, el que s'anomena la fracció de partícules que estan fora del condensat és molt gran. El condensat està entre el 7 i el 9% i costa molt de detectar-lo experimentalment. No com en el cas dels gasos dels que parlarem, que és del 100%. En el cas de l'heli és molt petita i és difícil de mesurar. Es mesura amb neutron scattering. Fent scattering de neutrons d'alt moment es aconsegueix amb dificultats extraure aquesta quantitat. Bé, el que s'accepta correntment és que si el sistema té una fracció condensada finita, és a dir, hi ha una certa part dels àtoms que estan en el moment zero, això és el que s'anomena off-diagonal long-range order, és a dir, que hi ha ordre no diagonal en el sistema, i ordre no diagonal ja connecta amb la coherència, perquè si recordeu la coherència, si penseu en la matriu densitat, és que tinc elements fora de la diagonal que no són zero. D'acord? Per tant, els elements no diagonals que són finits i no van a zero indiquen que tenim un sistema coherent. També puc tenir el que s'anomena un quasi condensat. Que, diguem, aquesta funció decau, no va a una constant, però va a una caiguda lenta. Aleshores, en aquests casos, tenim superfluidesa. Però, de fet, cal dir que una connexió rigorosa entre aquests dos fenòmens, la superfluidesa i la condensació, una explicació tancada i satisfactòria encara no és possible. Hi ha arguments en les dues direccions, però hi ha contraexemples en les dues, per tant, una teoria consistent no existeix. Bé, tot això era fins l'any 95. A l'any 95 hi va haver un trencament de simetria, jo diria. Jo vaig tenir la sort de... I aquí explico una part personal. Jo l'any 95 estava... Érem 20 o 25 persones, potser del món, que ens interessava la condensació de Bose-Einstein, i vaig tenir la sort de que estava a Estrasburg i van venir Cornell i Wiman, aquests dos joves, a explicar-nos que acabaven de veure un senyal estrany que ells creien que era el condensat de Bose-Einstein. Bé, això va obrir ha obert un camp immens. Aleshores, Cornell i Wiman a Boulder, Colorado, i Ketterle a l'MIT van observar aquest gas. O sigui, el gas, la diferència amb el cas de l'heli és que el cas de l'heli sí que el tinc estable, és un líquid, el puc tenir sempre aquí, però és molt poc condensat. Hem parlat d'un 9, 7, 9%. En canvi, aquest gas està pràcticament al 100%. De fet, si la temperatura és prou freda, és al 100%. Per tant, tinc, si voleu, la primera realització experimental completa de la predicció de Bose-Einstein, de que aquest estat existia.
Aquí veieu com s'observa normalment, és a dir, s'observa que aquests sistemes que són atrapats amb trampes magnètiques i làsers, unes coses molt sofisticades, a partir d'una certa temperatura, si jo baixo la temperatura, veig que el núvol dels àtoms es fa coherent. Això també es veu aquí un efecte coherent. És a dir, en lloc d'estar dispersat, com veieu aquí, d'acord? Aquí dalt, perdó, tinc un núvol dispers, que és un núvol de, diguem, dispersió tèrmica. Si baixo prou en temperatura, em comença a sortir un pic, fixeu-vos que pràcticament exhaureix la senyal. Vol dir que tots els àtoms, recordeu aquella imatge dels soldats que anaven tots juntets, ara tots els àtoms s'han posat junts aquí i formen com una espècie de molècula on tots van alhora. Per tant, és un estat coherent que puc fer fins i tot scattering, com si fos scattering d'ones en la llum. Aquí teniu una projecció també espacial. Bé, avui en dia això és un boom, n'hi ha tantíssims, i en particular cal mencionar que l'ICFO ara ja els estan produint, és la primera vegada que es produeix a Catalunya i a Espanya, i per mi és un plaer anar a veure'ls allà i poder parlar amb els experimentals. Bé, això no s'acaba aquí, els experimentals són gent molt atrevida i molt sòlida, i hi ha gent molt potent, i són gent tota molt jove, que ha fet una feinada increïble. L'any 2003, l'equip de la Deborah Jean, que malauradament ens va deixar fa un parell d'anys, va aconseguir algo més, que és dir, bueno, nosaltres podem agafar un gas que sigui no de bosons, sinó de fermions. En aquest cas és un gas de potassi 40. I si el refredem prou, el que passa és que com que les partícules d'up i down tenen una component atractiva, el que passa és que aquests dos àtoms els agrada estar junts, d'alguna manera. Aleshores, això és el que forma el que s'anomena el parell de Cooper, si recordareu la teoria BCS. Llavors, aquests dos s'acoplen com si fossin un parell d'up and down partícules que són una partícula bosònica. En el moment que s'acoplen, espí un mig, per exemple, menys un mig, donen un espí zero i per tant tinc com si fos un bosó d'espí zero. Llavors aquests bosons, que són bosons compostos, també condensen. I aquí es veu el mateix fenomen. Si baixo prou amb temperatura, aquest gas de fermions també mostra coherència, com si fossin bosons. Això és més difícil perquè hem de refredar més el sistema i per això va trigar una mica. Fixeu-vos que són 8 anys de diferència. Però ara ja també els estan fent de manera contínua. No només això, sinó que resulta que aquests gasos tenen l'avantatge que, a diferència de l'heli, que tinc una interacció ben fixada, que té a veure amb l'estructura electrònica dels àtoms d'heli, en aquest cas els gasos són tan diluïts que la interacció es redueix a un únic paràmetre, bàsicament, que és el que s'anomena la longitud d'escattering. És a dir, que aquests àtoms estan molt lluny, d'acord, un de l'altre, i pràcticament es veuen, segons la teoria d'escattering, només amb un paràmetre, que és el paràmetre d'escattering en una S. Aleshores, són capaços de modular aquest valor simplement aplicant un camp magnètic. I en particular, canviant aquest camp magnètic, són capaços de canviar el sistema de repulsiu a atractiu, que és, diguem-ne, un fet quasi miraculós que és impensable en sistemes normals. Jo no puc fer això amb un sistema d'electrons o amb nuclis o amb un líquid. No puc tunejar la interacció d'aquesta manera. En canvi, ells, amb un camp magnètic relativament simple, són capaços de fer que el sistema sigui atractiu o sigui repulsiu. I en el cas dels fermions, s'ha aconseguit per primera vegada veure un escenari que es predeia teòricament, però que mai s'havia pogut comprovar, i és... Què és el que passa quan la longitud d'escattering es fa infinita? Que és el que s'anomena el límit unitari. Era una condició teòricament establerta feia molts anys, a física nuclear sobretot, però que era una pura especulació. Era pràcticament un joc intel·lectual. Però ara ja no. Tot això es pot fer. Nosaltres, per exemple, el nostre grup hem calculat aquestes propietats i surten com a l'experiment. La idea és que es passa del que s'anomena el BEC, en el que tinc una superfluidesa de molècules, és a dir, aquest spin-up i aquest spin-down, com que hi ha un estat lligat dels dos, es formen molècules, i després, quan passo a l'altra banda, tinc superfluidesa però per parells de Cooper. Els parells de Cooper ja no són molècules, són partícules up-down
que estan lligades però a molta distància. I per tant s'ha observat per primera vegada com es pot passar d'una a l'altra en continuïtat. Què més? Us parlo també d'una fase encara més exòtica i que, sobre la qual també hem treballat en el meu grup, que és la possible existència d'un estat estrany que s'anomena supersòlid. Sembla una contradicció, no? Si jo tinc un sòlid amb superfluidesa, com és possible que un sòlid, que és una cosa rígida, no? Tenim al cap un element que és rígid, pugui ser a la vegada supersòlid. Això voldria dir, si fos supersòlid, que jo tinc un cristall i quan el poso en aquest experiment de torsió que us he dit, i el faig rotar, hi ha una part de la massa que es desacopla, i aleshores hi ha una fracció superfluida, encara que sigui molt petita. En el cas de l'heli-4, això és el candidat natural. Sempre s'ha treballat amb l'heli-4, amb això. Per què? Perquè aquest heli-4 és un heli, és sòlid, però resulta que és les partícules al voltant dels seus sides. Això és el que s'anomena el radi de Lindemann, mesura com es belluguen al voltant del side. Vale? En el cas de l'heli, si mireu els resultats de les simulacions, es veu que els àtoms es mouen moltíssim al voltant del punt, inclús a temperatura zero. Fixeu-vos, un cas clàssic dona 0,14, 0,26, pràcticament un factor 2. O sigui, un sistema clàssic, l'àtom està allí congelat, virtualment no es mou. En el cas de l'heli es mou tant. Es mou molt, es mou tant que podria bescanviar. Aleshores, aquesta possibilitat del supersòlid és una possibilitat molt antiga. La proposta més famosa és la d'Andrei Lipsitz, que recordeu que són de l'escola de Landau, que van proposar que probablement podria existir un supersòlid format per... imagineu-vos que en el cristall hi ha defectes puntuals, que són el que serien les bacants, d'acord? En lloc de tenir un cristall perfecte, teniu unes bacants, d'acord? Uns defectes. Bé, aquests defectes, el pronòstic és que es podrien moure pel cristall com si fos un gas de bosons. I, per tant, aquest sistema globalment seria supersòlid. El que passa és que experimentalment el que es veu és que si baixa la temperatura, la concentració de bacants és molt petita. Per tant, aquest mecanisme no acaba de funcionar. Bé, l'any 2004 hi va haver una gran excitació, en la qual també jo hi vaig participar una mica, perquè els conec. Aquí mitjan van publicar uns resultats en els que semblaven demostrar que a temperatures molt fredes, de l'ordre de 200 mil·liquelvins, recordeu, en l'heli-4 són 2 kelvins, aquí són 200 mil·liquelvins, molt més fred, el sistema podia arribar a aquest cristall, mostrava una superfluidesa que estava al voltant de l'1%, amb aquests experiments de torsió. Clar, això va aixecar una polsolera immensa, perquè si realment això es demostrava, és com haver descobert un nou estat de la matèria, perquè realment un cristall que sigui sòlid i superfluid a la vegada és una pura especulació teòrica fins aquí. Però què va passar? Que al cap d'uns anys, potser 5 o 6 anys, i aquí és una cosa, diguem-ne, que a nivell històric és interessant, el propi Chan, Moses Chan, que és un físic reputat, va reconèixer que la interpretació no era correcta. Va publicar un treball, on es retractava del resultat que havia obtingut. Això es pot interpretar com que la va pifiar el primer estadi, però jo ho interpreto diferent. Jo penso que va ser honest per reconèixer que s'havia equivocat. No només ell, sinó tots els altres. I la cosa era molt subtil, perquè aquest cristall resulta que quan se refreda molt li canvien les propietats del mòdul de compressibilitat. Això es va veure després amb mesures d'elasticitat. L'heli-4 es comporta anòmalament en l'elasticitat a temperatures molt fredes. I resulta que quan se refreda molt és com més tou. ¿Vale? Aleshores, aquest efecte de Drac era un efecte elàstic, no era un efecte de superfluidesa. I aquí va baixar el suflé, no només d'ell, sinó de tots els que vam estar treballant. Però això ara ha tornat endavant i ara hi torna a haver una mica d'excitació, perquè recordeu Ketterle és aquest premi Nobel del cas dels gasos freds, ha publicat recentment un treball en el que diu que hi pot haver efectes supersòlids en un gas que s'anomena que té stripes, degut que hi ha interaccions que fan que el sistema
s'ordena en una mena de filaments. Això és un resultat nostre, això és un resultat experimental, i en aquest resultat experimental el que diuen és, bueno, és difícil de veure, però aquí hi ha un pic que correspondria a una estructura espacial, una mena de Bragg peak. Recordeu que un sistema ordenat cristal·linament mostra pics de Bragg. Això seria un Bragg peak, i la simultaneïtat d'aquest Bragg peak i la superfluidesa donaria un supersòlid. Nosaltres això ho hem estudiat i això són resultats de la simulació, i es veu que, per exemple, això és un cas de dipols. Efectivament, el sistema s'autoorganitza en stripes. Veieu que el sistema s'organitza en unes línies. Degut a la interacció dipolar, el sistema primer és un sistema desordenat, i si augmento prou les condicions, es forma aquest gas de stripes, i aquest gas de stripes, clar, té ordre cristal·lí en una direcció, almenys. No és el supersòlid que tothom estem esperant, però bueno, és una primera tentativa. Bé, com us he comentat, en el nostre grup el que fem és intentar entendre des d'un punt de vista microscòpic aquests fenòmens. Com us he dit també, això és una perspectiva ambiciosa, perquè aquests sistemes quàntics són de molts cossos, són quàntics i són fortament interactius. Tot això fa que moltes vegades teories analítiques pertorbatives o aproximades o de camp mig no funcionen. Avui en dia les eines més potents són mètodes que es basen en primers principis, però de natura estocàstica, i que es poden solucionar perquè tenim computadors d'alta velocitat. Aquí us he posat una imatge que és... Jo no calculo aquí, però la imatge queda molt bé. Això no sé si ho identifiqueu o heu estat mai. Això és el BCS. BSC, és el Barcelona Supercomputing Center, que està a la UPC, que és un dels ordinadors més potents d'Europa i que està a l'interior d'una capella. Té aquesta estructura una mica futurista. En primer lloc, per fer una aproximació microscòpica, si recordem una mica la mecànica quàntica, el que necessito és alguna funció d'ona que em descrigui aquest sistema. Llavors, un model de funció d'ona que ha sigut molt exitós és la que s'anomena una funció de Jastrow-Slater. Bàsicament, la idea és agafar una funció d'ona que sigui el producte de dos termes. Un terme que inclogui les correlacions, degut a que el sistema té un potencial d'interacció, que tingui compte d'aquestes interaccions, i després una altra part que tingui en compte, per exemple, de l'estadística. Llavors, aquest factor de correlació el podeu entendre fàcilment. Aquí us mostro la interacció típica, si us recordeu, tipus Lennard-Jones, d'una paret repulsiva i una part atractiva. Aleshores, el que fan aquests termes d'aquí, per exemple, sobretot és aquest, que és el terme de Jastrow, el que fa és dir, però aquí dintre la probabilitat serà zero, perquè tinc una paret molt gran de potencial, i quan jo me'n vagi lluny, aniré a 1 perquè els sistemes es descorrelacionen. És una idea molt simple, però que ha donat uns fruits immensos. I li devem a Bill i a Jastrow. Aquí hi ha una altra persona que no surt normalment, que és Dill, que són els primers que van postular aquesta teoria. Bé, aleshores, l'aproximació més simple consisteix en... estem a mecànica quàntica, intentaré no posar gaires equacions per no destorbar-vos, però comencem amb l'Hamiltonià. L'Hamiltonià és el que descriu l'energia del sistema, té una part d'energia cinètica i una part d'energia d'interacció. Aleshores, aplicant el principi variacional, si recordeu, si jo tinc un model de la funció d'ona que descriu el sistema i sóc capaç d'avaluar aquest valor esperat, si aquesta funció d'ona no és perpendicular a la funció que busco, és a dir, té un solapament finit amb l'estat fonamental, tinc garantit pel principi variacional que l'energia està per sobre del valor exacte. Bé, això és molt bonic, però calcular aquesta integral és molt difícil, perquè és una integral de 3n dimensional. Si tinc un sistema de n partícules, tinc que fer una integral de 3n, un sistema de 3 dimensions. Ja sabeu que integrar més de 2, 3, 4 dimensions és molt difícil. I per això ens servim dels mètodes de Monte Carlo. Els mètodes de Monte Carlo, la idea és molt senzilla. La idea és que jo puc avaluar aquest valor esperat escrivint-lo d'una forma que té una natura més estocàstica. És a dir, ho reescric de forma que em quedi una integral en la que jo tinc una distribució de probabilitat, que és aquesta, la funció d'ona al quadrat, i una quantitat que avaluo. Per tant, el valor de l'energia serà
el valor esperat d'aquesta quantitat amb aquesta probabilitat. Si jo soc capaç de generar números que segueixen aquesta probabilitat, el que faig és generar números aleatoris d'aquesta probabilitat, avaluar aquesta quantitat i promitjar. Això és el que sembla una integral simple a la Monte Carlo. Això ho fan els estudiants nostres amb molta facilitat. I aquí descansem sobre gent molt, molt potent, perquè això us he dit de generar números aleatoris amb aquesta probabilitat i ho dic tan alegrement, però això no és un problema fàcil. De fet, és molt difícil quan tinc un sistema de n dimensions. Però aquí descansem amb gent, com us he dit, molt potent. Això es soluciona amb el que s'anomena l'algoritme de Metropolis, que van desenvolupar a Los Alamos, en el projecte Manhattan. Ja sabeu que allà hi va haver una concentració de gent molt potent. I en subproductes d'allà encara en vivim, com ara aquesta solució del que s'anomena el problema invers que permet solucionar això. I això és el que corre en molts ordinadors de tot el món. Bé, aquest mètode és capaç de donar valors per sobre, aplicant el principi variacional de l'energia exacta. Però un obté el que un posa. És a dir, si un sap escriure una bona funció, el resultat és bo. Si un és torpe i no un sap, li donarà una energia molt dolenta. La pregunta és possible fer-ho millor? Si només fos això, seríem molt pobres. I la resposta és que sí. Avui en dia sabem fer-ho molt millor. Gràcies als treballs essencialment de Kalos, Zepperlein i gent aquesta, estat americans, existeix el que s'anomena el mètode de Monte Carlo difusiu, que són tots mètodes que descansen en les funcions de Green. Però la idea és relativament senzilla. El que es fa és escriure l'equació de Schrödinger, que potser recordareu, que és aquesta d'aquí. Això és la Hamiltonià d'abans, això és una constant. I s'escriu en temps imaginari. Dieu, va, que xorrada, temps imaginari. Bé, s'escriu en temps imaginari perquè en temps imaginari això s'assembla a una equació clàssica de difusió. I si ho escric en temps real no sé fer aquesta traducció. Llavors, aquesta equació de difusió, amb termes que són més complicats, un és capaç de solucionar-la estocàsticament, perquè es pot demostrar també que si un agafa una equació de difusió clàssica i fa un camí aleatori, d'acord, en l'espai, aquest camí aleatori soluciona una equació diferencial de difusió. Això es pot fer matemàticament. És a dir, que un té una equació de difusió i la solució la pot fer tirant els daus, és a dir, números aleatoris. Si em dones un generador de números aleatoris, et sé calcular la solució d'una equació diferencial. Així, no només sé fer integrals, sinó que sé resoldre equacions diferencials. Bé, aquest mètode és, evidentment, molt potent i permet calcular propietats amb molta precisió. Això, per exemple, són resultats nostres. Aquí veureu, no sé si ho veureu gaire bé, però aquí hi ha resultats experimentals, que són aquests triangulets blaus, d'acord? I els punts vermells són els nostres càlculs. I això és Li4 sòlid a alta densitat. Com veieu, l'equació d'estat surt perfecta. Això és mèrit, primer, de que el potencial es coneix molt bé, és a dir, jo sé molt bé com interaccionen dos àtoms d'heli, però després també perquè el mètode que faig servir és essencialment exacte. És a dir, aquest mètode que us he explicat per bosons és essencialment exacte. L'únic problema és que hi ha una mica de soroll estadístic associat a que faig números aleatoris. Però no hi ha cap biaix en el mètode. El mètode dona exactament la solució. Per bosons. Els fermions són un altre problema. Els fermions són més difícils perquè en els fermions la probabilitat no és definida positiva. Llavors hi ha un problema de signe que persisteix al llarg dels anys i que sembla que és insoluble. Bé, dos quantitats que són importants en aquest cas són una, la matriu densitat a un cos, que és la que conté informació sobre la coherència fora de la diagonal. Bàsicament el que s'ha de fer és calcular el valor esperat, aquí ho veieu, el valor esperat, de la funció d'ona, on una, per exemple, de les partícules l'he mogut d'un punt i l'he mogut a un altre punt. Imagino que agafo una partícula, la trec d'un punt i la poso en un altre. I avaluo la probabilitat que això passi. Bé, es pot demostrar que quan la distància es fa molt gran, aquesta distància entre les partícules es fa molt gran, hi ha sistemes en els quals la funció va cap a un plató. En lloc d'anar cap a zero, va a una constant. Bé, aquesta constant es pot demostrar que és l'ocupació de l'estat de condensació de Bose-Einstein. Per tant, aquesta propietat és una propietat microscòpica que ens diu si un sistema té condensació de Bose-Einstein o no.
Per tant, una de les propietats fonamentals d'aquests sistemes la puc determinar avaluant aquesta funció, que ho fem periòdicament. I l'altra és que també puc mesurar la fracció superfluida. En aquest cas no entraré en el detall, però bàsicament és un càlcul d'un coeficient de difusió, el de les partícules de la nostra simulació, que ens dona informació sobre la quantitat de superfluid que tenim. Bé, aquí teniu, per exemple, en el cas de l'L4, com apareix aquesta funció que hem dit de matriu a un cos. En aquest cas, fixeu-vos que surt d'U, és aquesta línia, els punts són els nostres càlculs, la línia és un fit sobre, veieu que va a un plató a llarga distància, això es fa a una constant. Bé, aquesta constant és justament la fracció de condensat. Per un sistema clàssic, perquè penseu, aquesta funció també la puc definir, però en un sistema clàssic és la distribució de Maxwell-Boltzmann, el que veig és bàsicament una funció que és una gaussiana que va a zero ràpidament i s'ha acabat. És a dir, que els sistemes quàntics resulta que tenen ordre fora de la diagonal i aquest és el valor del condensat. Aquí es veu què passa quan augmento la pressió del sistema. La fracció del condensat és petita i si augmento encara més la pressió va baixant, perquè clar, cada vegada són més importants les correlacions. Bé, què passa quan augmento la temperatura? El que us he dit abans és la solució de l'equació de Schrödinger, que és la solució corresponent a temperatura zero. Però, esclar, a temperatura zero és un límit, no? Ens agradaria tenir informació a temperatura finita, encara que sigui freda. Aleshores, a temperatura més gran que zero, no puc fer un tractament en funcions d'ona, com ja sabeu, perquè a qualsevol temperatura em contribueix no només l'estat fonamental, sinó tots els excitats. I hauria de saber, a més, l'ocupació de cada excitat. És a dir, hauria de conèixer l'espectre de tot l'hamiltonià i això és un problema en la pràctica en un sistema n-body insoluble. Aleshores, aquí la idea, crec que és molt bonica, està basada en el llenguatge de les integrals de camí de Feynman. Recordeu que Feynman va fer un formalisme de la mecànica quàntica diferent de l'ortodox, on diguem, el que passava és que havia de fer unes integrals sobre molts camins, si recordeu. Bueno, aquella idea és molt complicada de fer servir analíticament, però numèricament és absolutament rica i fonamental. Bé, tampoc entraré en molts detalls. La idea és partir de la matriu densitat tèrmica, on aquí teniu l'hamiltonià, això és l'invers de la temperatura. Doncs el valor esperat és una suma sobre els valors sobre una base pròpia d'aquest sistema d'aquí i el que és important és que aquesta matriu densitat té una propietat de convolució i aquesta és la part clau. Hi ha una propietat matemàtica que em diu que si l'avalua una certa beta, imagineu-vos una temperatura concreta, aquesta és la integral sobre productes de matrius densitat a temperatures beta mitges, per exemple. Això què vol dir? Que puc avaluar propietats a una temperatura T a partir d'informació de temperatura dues vegades més gran. Per tant, si això ho aplico moltes vegades, perquè això ja ho puc continuar, el que puc fer és dir, puc arribar a una temperatura tan baixa com vulgui, fent aquest producte de convolució d'aquests termes d'aquí, a temperatura molt gran. I a temperatura molt gran, això és un sistema clàssic. A temperatura molt gran, això és un sistema clàssic i, per tant, puc fer el que s'anomena l'aproximació primitiva, és a dir, puc separar la part cinètica i la part potencial. Aquesta és la idea. Aleshores, què acaba passant? Bueno, si un s'escriu què queda, penso que és bonica la imatge, i la imatge és de Chandler amb Bolines, que en la descripció a temperatura finita passa el següent. Si faig una simulació clàssica, cada punt de l'espai és una partícula. No? És a dir, jo tinc tres coordenades que em defineixen una partícula. Si ara resulta que vaig baixant la temperatura, l'algoritme aquest de Feynman el que diu és que el sistema ja no el puc descriure només com un punt. Resulta que l'he de descriure com una cadena. I aquesta cadena, cada una d'aquestes cadenes representa un àtom diferent. O sigui, en la imatge de Feynman, les partícules ja no només són un punt, són una cadena. Fixeu-vos que això vol dir s'han deslocalitzat. No? Això també coincideix amb la mecànica quàntica. No? Ja sabeu que no puc saber exactament on tenim cada partícula, jo sé més o menys on està. Si la temperatura és freda, no en tinc prou en un punt, sinó que necessito tota una cadena. Llavors aquí, en aquesta cadena, es pot veure que hi ha una interacció harmònica entre aquests termes d'aquí, que s'anomenen bits, i després hi ha una interacció de potencial entre aquests termes d'aquí.
Penso que aquesta imatge és bastant potent i il·lustrativa. Aquí veieu què és el que passa. Això és una projecció sobre un pla d'aquestes cadenes. Aquí tinc 5 molècules d'hidrogen, per exemple, que tenen 32 puntets d'aquests intermitjos. És a dir, està representat per una cadeneta de 32 punts a una temperatura de 6 kelvins. Aquí encara puc distingir, aquí tinc una molècula, 2, 3, 4, 5. Però fixeu-vos que no tinc un punt. O sigui, cada un d'aquests polímers representa una partícula. Si això ho refredo, d'acord, i baixo un kelvin, la primera cosa que veig és que necessito molts més termes per convergència. En lloc de 32, en necessito 256. I ara aquesta molècula cada vegada està més deslocalitzada. Aquí tinc una, dos, tres, quatre, cinc. Però ja fixeu-vos que és com a més extensa, sé cada vegada menys on està. No només això, sinó que resulta que si arribo a prop de la temperatura de transició, el que passa és que m'he de preocupar de que si estic en sistemes de bosons, els he de simetritzar. És a dir, l'estadística ha de ser, els bosons han de tenir una estadística simètrica sota el bescanvi. Si és simètrica sota el bescanvi, vol dir que he de fer aquesta simetrització. Aleshores, el que passa és que, com veieu aquí, si baixo per sota de la temperatura de transició, aquestes cadenes es comencen a juntar les unes a les altres. És a dir, el sampling de les permutacions, si és una cosa tècnica, el que fa és que, per exemple, en aquest cas, ja no puc saber exactament, ho puc saber perquè tinc els colors, però les cinc àtoms ja són una sola cadena. Això és la indistingibilitat quàntica però vista sobre una figura. És a dir, ara ja una està connectada a l'altra i per tant ja no puc realment parlar de quina és quina. El sistema és de partícules indistingibles. Això ens porta a la superfluidesa. Aquesta ja l'hem definit i la veig així. Resulta que aquests bescanvis són tan grans que poden tenir no 10, sinó 15, 20 partícules i el que passa és que arriba un moment que aquestes cadenes es fan macroscòpiques, es fan de l'ordre del tamany de la nostra capsa on faig la simulació. En el moment que aquestes cadenes són macroscòpiques a la nostra escala, que és la nostra simulació, el sistema és superfluid. És a dir, una manifestació microscòpica de la superfluidesa ve, i això és el que s'anomena els winding numbers, quan les cadenes esdevenen del tamany de del nostre univers. I això ho veiem sobre la simulació. Per exemple, en aquest cas d'aquí, veieu que no hi ha cadenes que van d'una banda a l'altra, són totes tancades sobre el mateix. Aquest sistema no seria superfluid. En canvi, aquest d'aquí sí. I això ho fa l'algoritme, naturalment, al baixar la temperatura. Nosaltres no forcem res. Nosaltres posem el número de termes que demana el càlcul i proposem permutacions. I el sistema decideix què fa. I quan vol ser superfluid, ho mostra d'aquesta forma. Aquí teniu, per exemple, resultats que hem obtingut en el grup. En aquest cas és, per exemple, l'Li4, en funció de la temperatura. Aquí veieu l'energia, aquí veieu la temperatura. Els punts són els nostres càlculs i la línia és l'experiment. Fixeu-vos que hi ha una petita diferència, però tot i així el resultat és força bo. I a més, aquí tinc la transició lambda. L'energia és contínua perquè és una transició de segon ordre, però hi ha un petit kink que té a veure amb el calor específic. És a dir, si calculem el calor específic, bé, el calor específic és difícil de calcular perquè ja és una derivada de les nostres dades, però les nostres dades, que són aquests punts, veieu amb aquestes barres d'error, perquè són mostrejos estadístics, però ja denoten la presència d'aquesta transició. La línia és el resultat experimental. I això és un càlcul partint de l'Hamiltonià de primers principis. No forcem res en el sistema. Simplement utilitzem l'Hamiltonià, posem el tractament correcte de la mecànica quàntica i la simetria del sistema. Aquí també es veu què passa amb la transició superfluida. L'experiment, fixeu-vos què fa, això es coneix molt bé, a la temperatura molt baixa el sistema és completament superfluid, es manté superfluid pràcticament fins a 1 i després decau d'una certa forma i a 2,17, que és la temperatura aquesta lambda,
el sistema ja no és superfluid i tampoc té condensat. Al mateix punt es produeix l'eliminació de les dues coses. I aquí teniu els resultats que obtenim nosaltres. Fixeu-vos que van molt bé aquí, aquí van menys bé, i van menys bé aquí perquè hi ha un problema de tamany. És que en una transició de segon ordre com aquesta, les correlacions prop del punt crític es depenen del tamany de la capsa, i aleshores s'ha de fer un tractament que aquí no s'ha fet del tamany de la capsa perquè això millori, però surt força bé. Bé, amb això jo crec que ja vaig acabant. El que us volia, doncs, per tant, convèncer és que la coherència quàntica està en la base de la mecànica quàntica. Nosaltres aquí hem explorat una part d'aquesta coherència perquè n'hi ha altres efectes que aquí no explorem, que són els entrellaçaments i tot això que ara està en la base d'aquestes tecnologies quàntiques que s'estan desenvolupant també aquí a Barcelona. Nosaltres treballem, però, en el sistema de molts cossos. Llavors, aquesta coherència es manifesta a nivell macroscòpic, produint fases que no tenen explicació clàssica. No hi ha cap explicació clàssica d'un sistema superfluid. Aleshores, és un fet palpable que la mecànica quàntica és la que és capaç d'explicar aquests fenòmens. I, per últim, us he intentat convèncer que la teoria microscòpica, que basa en primers principis, que no basa en aproximacions al problema, sinó que van directament a solucionar el nus del problema, que és directament atacar la mecànica quàntica des de baix, és possible avui en dia, se sap com fer i ens ajuda molt a entendre quins són els fenòmens que hi ha a sota. Bé, amb això acabo la meva xerrada. Moltes gràcies. Ara, si hi ha alguna pregunta... Jo tinc un parell, no sé si em cau el micro. Sí. Gràcies, Jordi, ha sigut molt interessant i molt didàctica aquesta conferència. Tinc dues preguntes. Una que no sé si ho he entès bé, o sigui, quan tu baixes amb temperatura i cada cop et calen més bits per fer el teu càlcul, això és perquè has de fer més recurrències de Feynman o per què et calen més bits? Sí, per nosaltres el càlcul, el número de bits és un terme del càlcul. Jo he de garantir que he de posar prou bits com perquè l'energia ja no depengui de quants bits posi. O sigui, hi ha un problema, jo puc posar-ne 10, 20 o 30, però si em poso 10, 20 o 30 i veig que l'energia va canviant, vol dir que no estic en l'asíntota. Per tant, jo el que faig és calcular a cada temperatura i vaig posant el número de bits suficients fins que veig una independència en el número de bits. O sigui, el propi algoritme et diu on està el número de bits que necessites. Si el sistema és molt fred, en necessites molts, d'acord? Però si arribes al límit clàssic, pots veure que arribes amb un. O sigui, amb un ja estàs en l'asíntota. O sigui, el propi algoritme te diu la quanticitat del sistema. Gràcies. I l'altre era, has dit també que clar, amb els Monte Carlos et calen nombres aleatoris. No? Aleshores, si te'n calen pocs, diguem, segurament deu ser fàcil treure'ls, no? Perquè tenir pocs números aleatoris això és fàcil de fer, diguem, no? Però si hi ha algun escenari on et calen molts números aleatoris, és possible que no siguin de prou qualitat. Hi ha algun escenari on això passi? És a dir, que et calguin tants nombres que tinguis dubtes de que els tinguis prou bons? Aquesta és una bona pregunta, molt tècnica, però efectivament els números aleatoris no són aleatoris, o sigui, perquè els generem amb un algoritme. Se saben generar números que s'anomenen pseudoaleatoris. Quan es va començar a Los Alamos no era així, ells traien taules reals de números aleatoris de desintegracions, que eren números aleatoris naturals. Però, clar, això et podies tenir 100 o 200 o 300, però amb això no fem res, no?
Aleshores, hi ha tota una teoria matemàtica que, de números congruencials i tal. Hi ha hagut com una competició contínua de veure quin és el generador de aleatoris millor. I els matemàtics en van generant cada vegada de millors. Millors què vol dir? Millors vol dir que tots els números, totes les seqüències que tu generis amb un codi d'aleatoris són recursius. O sigui, arriba un moment que la sèrie s'acaba i torna a començar, òbviament. Perquè l'algoritme és determinista. Tu el generes en un programa. Per tant, si tu comences de la mateixa llavor, la seqüència sempre és la mateixa. I és cíclica. Què has d'intentar? Que sigui cíclica però amb un període de 10 a la 10 o 10 a la 8. ¿Vale? De manera que aquest efecte, que diria que no són aleatoris a llarg termini, sigui com més lluny millor. No. Nosaltres no. I avui en dia, però volia dir un altre problema, i és que a més s'ha d'envirar que aquests números aleatoris omplin tot l'espai. És a dir, que facin realment una distribució uniforme. I això és quasi més exigent que l'altre. És a dir, que si jo els vull d'entre 0 i 1, siguin realment uniformes entre 0 i 1. Perquè si són dolents, el que veus és que a prop del 0 n'hi ha pocs, a prop de l'1 n'hi ha pocs i en el mig n'hi ha molts. Quan tires un millor. Vale? Els generadors bons t'omplen bàsicament de manera uniforme. Això avui en dia està molt solucionat, diguem-ho així. Però sí, hi havia hagut problemes. Va haver molts anys que hi havia un generador d'IBM que estava malament i es van publicar molts articles amb aquest generador que era defectuós. Nosaltres hem arribat a veure algun defecte d'un generador defectuós. Sí. Generant números aleatoris gaussians, vam arribar a veure algun problema. Però bueno, si mires el Numerical Recipes, l'autor es juga $1 milió o no sé quan, a que no trobaràs un problema. O sigui que està solucionat això. Gràcies per la xerrada, Jordi, molt entenedora pels que no som del camp de la física quàntica. Un parell de coses així mirat des de fora. Una és, com s'aconsegueix, així com escalfar relativament fàcil la matèria amb làsers és fàcil, com es refreda la matèria a temperatura tan baixa? Aquesta és una primera. Bé, en el cas de l'heli, que s'arriben als mil·likelvins, ja és una temperatura molt freda, es fan amb refrigeradors de dilució, és a dir, en refrigeradors que contenen heli 4 i heli 3, i és un procés de refrigeració estàndard, amb cicles d'aquests de refrigeració. I amb això s'arriben a pocs mil·likelvins. O sigui, si tu compres heli 4, amb això normalment pots arribar a mil·likelvins. Si vols anar més fred, per exemple, en el cas dels gasos freds, arriben a nanokelvins. Però això ho fan amb un sistema que s'anomena evaporative cooling. El que fan és un sistema en el que són capaços de treure, tenen una mostra confinada d'àtoms, i ets capaç, bueno, entre altres coses, de treure els àtoms per evaporació més fred, més calents. D'acord? És a dir, tens un got, llavors els àtoms més calents ets capaç d'anar-los traient, de manera que el que et va quedant, com l'evaporació d'un líquid normal, el que et va quedant a sota és molt fred. És bastant complicat, però si vas al laboratori i mires el que tenen, és una cosa petita, o sigui, no és molt espectacular. En canvi, si vas a un laboratori clàssic de baixa temperatura, com els que he explicat jo de l'heli, són uns criostats immensos. O sigui, és una tecnologia que no té res a veure. Però vull dir que depèn del que vulguis fer. Per exemple, la temperatura de l'heli és bastant normal, no costa gaire aconseguir-la. Si no recordo malament, em sembla que heli 3, que has dit que és molt difícil d'aconseguir i tal, em sembla que n'hi ha molt a la Lluna. Un dels motius per tornar a la Lluna, si no tinc mal entès, és de collita fàcil a la Lluna. Bé, bueno, això és una cosa que no ve al cas. El que sí que volia saber és, o sigui, el treball teòric que feu sobre els condensats de Bose-Einstein, que és el nucli del teu treball, són els que estan de moda ara per totes aquestes coses que s'han descobert i tal, o sigui, així es resumeix, què és el que queda per descobrir i quines aplicacions d'aquests condensats, des del punt de vista pràctic, es pensa que es podrà obtenir d'aquest coneixement?
Bé, mai sabem les sorpreses que poden passar. O sigui que no, a l'any 95, quan es va produir, van aconseguir aquest estat de condensació, va ser una mica inesperat, perquè ho van aconseguir amb àtoms alcalins. Jo recordo anar als congressos de baixa temperatura quan jo era més jove i hi havia un grup de Harvard, que són els Silvera, que venien cada any perquè la idea és que s'havia de fer amb hidrogen. Hidrogen era el sistema, perquè era un gas estable en el qual es aconseguiria el BEC. Vale? I llavors cada conferència de baixa temperatura venia el Silvera i deia, bueno, ara estem aquí. Vale? I s'anava acostant, però a un ritme molt lent, aconseguir aquest estat. Què va passar? Que van canviar completament de punt de vista, de gent, de formació i de tot. I aleshores va resultar que amb àtoms alcalins, que era una cosa impensada, va ser més fàcil que amb hidrogen. No ho sabem. O sigui, per exemple, ara hi ha molt interès en realment aconseguir aquest supersòlid. No? Per què? Perquè això és un premi Nobel, segur, entre altres coses. No? Aleshores hi ha molta competició a veure qui és capaç de veure realment aquest estat. Per què? Perquè és un estat exòtic, és un estat que no és inesperat, és sorprenent. No? Aleshores, es continua treballant molt en això. Després, respecte a les utilitats, bueno, tot el món de la quantum technology aquesta, de quantum information, en molta part ve en els gasos aquests condensats, on realment tens un estat coherent, realment coherent, és a dir, que el tens allà confinat i tot allò és un condensat. No? Pots fer superposició d'aquests estats, pots fer interferència, bueno, estan fent de tot, o sigui, els experimentals aquests són en tot el món, ja són realment increïbles. Per tant, un ha d'estar obert a el que puguin fer i intentar entendre el que fan, que no sempre és fàcil. Alguna pregunta més? Bueno, jo volia preguntar simplement a veure si la cursa aquesta per baixes temperatures encara va continuant. O sigui, els nanokelvins encara, any darrere any, encara va baixant la temperatura més baixa? Bé, jo penso que està bastant estabilitzat això. És molt difícil ja baixar d'aquí, pel que jo sé, no sóc experimental, però si penses el que és un nanokelvin, esclar, i més ho tens allà en un sistema confinat, vull dir, no tens un got aquí a nanokelvins, això no... Per tant, sí que és veritat que hi havia una cursa abans de tots aquests experiments de Beck, hi havia una cursa per aconseguir la temperatura més baixa, en la que no només utilitzaven els refrigeradors estàndards, sinó que feien sistemes magnètics, de magnetització. Jo n'he vist algun, que baixaven a microkelvins. Llavors, el microkelvin era una mica el goal i poca gent el podia aconseguir. Hi havia un grup a Grenoble, un grup de finlandesos, russos, com sempre, i algun americà. Però era una cosa super sofisticada. ¿Vale? El microkelvin ja era una cota de... Llavors, quan van arribar aquests experiments a nanokelvins, clar, són tres ordres de magnitud menos. Però és veritat que és molt local, els nanokelvins, no tenim que tenir present que és un sistema que té una micra, la millor dintre. O sigui que és molt fred, però molt local. És molt difícil tenir un sistema extès a nanokelvins, fins on jo sé. Doncs jo vull donar-te les gràcies, ha sigut molt interessant. M'ha obert una visió nova del camp que no la tenia present i tornem a agrair al conferenciant. Gràcies.